Per inaugurar l'acte ens dirigeix per començar unes paraules el president del Clúster d'Eficiència Energètica de Catalunya, el senyor Albert Mitjà. Endavant, un aplaudiment. Conseller, autoritats, companys i companyes, amics i amigues, bona nit. És un plaer donar-vos la benvinguda a la tercera edició de la Nit de l'Eficiència, un esdeveniment que per tercer any consecutiu pretén ser el punt de trobada dels principals agents del sector de l'eficiència energètica. El Clúster d'Eficiència Energètica de Catalunya ha començat una nova etapa, un nou temps, un punt i seguit dels reptes i objectius marcat durant la presidència d'Isabel Tejero. Des del naixement del clúster, el 2008, s'han aconseguit desenvolupar iniciatives per reforçar el sector i actualment comptem amb més de 100 empreses. Fruit d'aquest esforç, l'any passat, el clúster es va certificar amb el distintiu Bronze Label, on s'acredita l'excel·lència de la gestió de l'entitat. Aquesta acreditació ens ha permès ser un dels primers clústers de Catalunya a formar part del programa Catalonia Clusters, promogut pel govern català, obrint noves possibilitats de projectes, promoció, visibilitat per a les nostres empreses associades. Volem projectar-nos com un referent internacional en eficiència energètica i sostenibilitat, mitjançant la creació d'espais de networking entre associats. Un exemple n'és avui la presència aquí d'un clúster d'eficiència energètica francès, Ecoenergy. Aquí hem volgut fer partícip d'aquesta nit de l'eficiència, amb la presentació d'un cas d'èxit d'un dels seus socis. La innovació col·laborativa entre els membres que formen part de l'associació és un dels nostres objectius principals. Per aquest motiu, veureu que enguany els projectes que us presentem recullen l'esperit de col·laboració entre socis que s'impulsa des del clúster. Volem ser útils, volem ser imprescindibles, volem ser referents i ho volem ser a través d'una imatge moderna, amb idees innovadores, amb projectes que permetin impulsar el negoci a curt i llarg termini per als nostres associats. És per això que avui us presentem la nova imatge del clúster d'eficiència energètica. Amb tots vosaltres, el nou logo. Dale. La nova imatge és obra de l'estudiant Jairo Villa, qui a través d'un concurs entre les diverses escoles de disseny de Catalunya va presentar sota pseudònim la seva proposta, escollida per votació secreta a la Junta Directiva entre totes les propostes rebudes. Una nova imatge, més actual, que transmet els valors d'aquesta nova etapa. Volem ser coneguts en tots els àmbits per obrir possibilitats a les empreses associades. Per fer-ho possible, treballem per tenir presència en jornades, en mitjans de comunicació i en espais de decisió. Continuem, per tant, perseguint objectius que facin possible el creixement de l'entitat i de tots els membres associats al clúster. L'eficiència energètica ens fa responsables amb el futur. No m'agradaria acabar sense agrair la col·laboració a tots els patrocinadors de la nit, STO, Baxi, Factor Energia i Gramona, i també els ponents i les empreses que han fet l'esforç de preparar els casos que s'exposaran aquesta nit. Finalment, voldria donar les gràcies personalment als companys i companyes de la Junta Directiva, responsables de la governança del clúster, a l'equip de l'organització, la Núria i la Sílvia, que fan possible el dia a dia, i a les cookies que han ideat aquesta nit. Em queda desitjar-vos que enguany torneu a gaudir d'aquesta nit que hem preparat amb tanta il·lusió per tots vosaltres. Moltes gràcies a tots i benvinguts a la nit de l'eficiència. El Clúster d'Eficiència Energètica de Catalunya és una associació que, a través de la col·laboració entre les empreses i les entitats associades procedents dels àmbits tecnològic,
de recerca, institucional, regulador, industrial, informatiu i de negoci, té per finalitat impulsar l'àmbit de l'eficiència energètica. El CEEC es constitueix com a agrupació empresarial sense ànim de lucre que agrupa a les empreses que dins de les seves activitats ofereixen, promocionen o desenvolupen productes o serveis relacionats amb l'eficiència energètica en sectors com l'edificació, la mobilitat, els serveis públics, la indústria i la formació. Actualment, més de 100 empreses i entitats formen part del clúster. Perseguim. El clúster persegueix que els seus socis assoleixin uns objectius comuns d'increment de valor afegit i de competitivitat del seu producte o servei, contribuint a la generació de noves oportunitats de negoci en un entorn en desenvolupament, mitjançant l'accés a la col·laboració entre empreses, al coneixement del mercat i a l'especialització. Responsabilitat amb el futur. Amb la implantació de mesures d'eficiència energètica, busquem optimitzar i reduir el consum de l'energia per construir un model econòmic més sostenible i més respectuós amb el medi ambient. Quins beneficis podem aportar a la societat? Segons dades oficials, a més dels estalvis energètics i, per tant, econòmics que s'obtenen gràcies a l'eficiència energètica, aquest sector genera també impactes socioeconòmics positius, tant a nivell de creixement econòmic com de reducció de canvi climàtic i de generació de llocs de treball. Per exemple, es preveu que l'actual Pla Nacional d'Eficiència Energètica podria generar més de 700.000 llocs de treball fins l'any 2020. A més, el clúster col·labora estretament amb les principals institucions amb competències en matèria d'energia. Per exemple, és membre impulsor de l'Estratègia Catalana de Renovació Energètica d'Edificis, amb la qual la Generalitat de Catalunya es marca, entre d'altres, l'objectiu de reduir el 14,4% del consum estimat d'energia dels edificis, aconseguint un estalvi d'un 21% de la seva despesa econòmica, equivalent a 800 milions d'euros. Aquesta estratègia suposarà una inversió de més de 1.400 milions d'euros i la creació a Catalunya de 14.000 llocs de treball associats. Col·laborar per créixer. El clúster es basa en la col·laboració entre les empreses i les entitats associades per obtenir els beneficis derivats de la sinergia entre elles. Volem fomentar l'intercanvi de coneixements per a l'aplicació d'innovacions i nous desenvolupaments mitjançant projectes col·laboratius, sessions de networking, grups de treball, un taulell d'anuncis. Per què formar part del clúster? Formar part de la nostra associació, a més de proporcionar un accés directe a les empreses de referència del sector i als seus professionals, implica poder gaudir dels nostres serveis de normativa, de formació, de participació en grups de treball, de descomptes en jornades i congressos, de borses de treball, de jornades d'immersió estratègiques, de jornades divulgatives o tècniques, de difusió mediàtica dels projectes, de visibilitat en jornades, publicacions i altres mitjans, la nit de l'eficiència. A través de tots aquests serveis, des del clúster aportem coneixement del mercat, noves oportunitats de negoci i, sobretot, possibilitats de col·laboració amb altres empreses del sector. Tant és així que més d'un 80% dels socis admeten haver creat noves relacions comercials arran d'haver format part del clúster d'eficiència energètica de Catalunya. L'eficiència és futur. Sigues part del futur. Sigues part del clúster d'eficiència energètica de Catalunya.